tenen poc control, amb la qual hi ha moltes deficiències en el servei, i finalment els treballadors que treballen amb aquestes contractes es troben en pitjors condicions laborals, amb la qual la ciutat no rep cap millora en el servei ni cap estalvi econòmic. Que l'Ajuntament compleixi amb el conveni col·lectiu que té signat amb els treballadors d'autobusos, que ara ja ens han dit que ens volen retallar tota una paga, més de 1.400 euros. I això d'un ajuntament que diu que té diners, és que no ens ho acabem de creure. El 2012 és una mostra més de com Barcelona sap combinar... Estimats convidats, és un gran honor donar la paraula al pregoner de la...